finestres i cors t'esguarden com buis i et regires. La nit s'atarda. Els coixins esventrats de la memòria, la flama del teu somni, la sang nova del crim, la infàmia morta, el clam i la barreja. Barcelona, Barcelona ferida i aixalada. Repiquen les campanes soterrades, volen les creus, ocells d'incert auguri. Els murs suporten voltes invisibles, fumeres, panys de cel, roba blanca de núvol. D'aquí estan, Barcelona, el tumult és ordre, l'or pàl·lid ni respira. Pressen els asfaltats deliris de les rodes inflades de tempesta, veles terreres i envilides. Barcelona, els teus fills no t'acaben d'entendre, bruixa frenètica, matalàs d'esperes. Escabellada, ronca, perds la vergonya i la senyera, però et guanyes la vida entre la mort i la follia. Danses encara i et pentines un xic amb les estrelles i maquilles tes nafres amb pólvores i cendres. Però fills teus et deserten, els que viciares massa, enguantats, clanxinats, patriotes. No et reconeixen sense el teu posat de monja llamenca. Et maleeixen quan ja no ets polida, oficiosa, inscrita en el joc brut de la riquesa dels favorits i les bagasses. Barcelona, cantes una cançó maligna que ens eixorda i despertes els altres que ja arriben, davallen, s'apleguen. Després pugen com un torrent contracorrent. Rambla amunt, passeig de Gràcia amunt, xiulen, flastomen, s'empantegen. Ullen estades senyorials, persianes porugues, barrots tremoladissos, portes que es clouen subreptíciament. Riuen els homes del carrer i es destrien en escamots que es fondren reixes, combinen ascensors perquè s'afanyin, invaliden panys dobles, amb una escopinada enceguen els senyals d'alarma. Els passadissos i agoters s'escurcen, però les sales rebedor malreben i les catifes comuniquen tímides queixes a les espardenyes. Els balcons s'esbatanen i entren alenades goludes de carrer. Sang, bruel, pols i amb bordes dreçades a cops d'ungla furiosa. Fueteja el serpent, fibla la llum al llarg i amb bec vermell. Estatge incautat per les joventuts revolucionàries. Barcelona, rumbeges al barri aristocràtic amb roba proletària. Somriu a Murg, amb impaciència la gent nova i jove. Ai, ton capritx, fill de l'antiga enveja que finalment caldrà que ofeguis. Sofrir tant i no pas fam o nuesa, l'exaltació xarona del privilegi. La veritat erecta, l'atzar estult, l'oprobi de la bautat antiga. La pau de l'ànima bescanviada per monedes i voluntat esclava. El treball, prostituint-se en les cambres secretes del negoci, enllefiscant-se en les llecors del luxe. Els crisantems, les clavellines de les floristes mamelludes tenen set i migranya. Les roses. Ai, les roses!
enyoren el Matsitsa en aires capitosos. La Venus de Clarà, a la Gatzoneta, no ha perdut ni un cabell. Més té una piga tendra a l'anca esquerra. Els coloms volen i paonen com espectres preciosos d'un àngel mort, dels temps que tristament plovia lluna, i alzinetes d'argent i baladres nafrats protegien besats i mans nuades per pactes de desig i de jovenesa extrema. Tanmateix, Barcelona, la mar no et deixa i et gombolda. Allitaràs tus sofriments amb faldes suaus i tombes provisòries, on operen en punya les forces dures de la renaixença. Al cap d'anyades t'arribarà l'eco. Sospirs, gemecs, renecs, esclats, sanglots, udols, xiscles, esclats! I ja tindràs l'himne triomfal sota la bandera de la quàdruple flama. Barcelona, pairal ciutat de Catalunya, de València i les Illes. Les comarques gerdes, eixutes, alteroses, planes, màquines i collites, tiges en estol, bestiar i aigües submisos. Barcelona, esdevindràs, si vols, la capital altiva d'una pàtria novella d'arrels velles, quasi feliç, penosament fecunda, mestressa sobirana, sol en ton clos obert com una rosa dels vents, els vents de mar, de terra. Barcelona, contempla't! Barcelona, no cantis! Ausculta aquest cor teu que s'escarrassa a batre. No et deturis, plora una mica cada dia. Quan la terra comença un altre tomb, uicluca. A poc, no et distraguessis amb les fulles que el vent requisa als arbres, ni amb el presagi de les ales noves. Treballa. Calla. Malfia't de la història. Somia i refés-la. Vigila el mar. Vigila les muntanyes. Pensa en el fill que dus a les entranyes. A vegades les coses poden sortir bé o poden sortir malament. I jo només us voldria dir fora de guió que ara, a hores d'ara, fa 80 anys, l'avi començava a despertar-se després que el coronel Escofet l'havia convocat per anar de guàrdia aquella nit perquè venien maldades del 18 de juliol a Espanya. Seria un 19 de juliol, diumenge, les 6 de la matinada, d'un dia que seria canicular, molt fort. L'avi es va quedar allà, al 5 d'Oros, mort per les tropes sedicioses.